Molt bona nit a tothom. Molt honorable president de la Generalitat, autoritats, companys i companyes, familiars i amics. Com veieu, aquest és un vespre molt especial on celebrem els 125 anys del Col·legi de Metges de Barcelona. I ho hem volgut fer coincidir amb l'acte més important del nostre col·legi, que és el lliurament dels Premis d'Excel·lència Professional, i enguany amb la seva edició número 16. Crec fermament que ha estat un encert fer-ho coincidir, perquè no hi pot haver millor manera de celebrar el nostre aniversari que la de retre homenatge a aquells metges i metgesses que mereixen el reconeixement de l'excel·lència per part de la pròpia professió, ja que són aquells que millor representen els seus valors. Potser no sabeu que l'objectiu d'aquests premis no és reconèixer habilitats tècniques ni currículums brillants. El que volem premiar és el professionalisme i els seus valors. L'honestedat, el compromís, l'altruisme, l'integritat, la generositat, la feina ben feta, l'excel·lència. I el més genuí que tenen aquests premis i allò que els fa realment especials i els dona un valor únic és que no són concedits ni per autoritats científiques, ni acadèmiques, ni polítiques, ni socials, ni de gestió, ni tampoc mediàtiques. Tampoc hi ha lloc per a l'autopromoció. No són premis que comporten ni guanys econòmics ni materials. Només són, i aquest només representa moltíssim, el reconeixement que la resta dels col·legues fan dels companys que veuen i senten com a referents d'allò que és tangible i intangible de la nostra professió. Els Premis d'Excel·lència Professional es concedeixen en 6 modalitats: la medicina d'atenció hospitalària, la medicina d'atenció primària, la medicina d'altres àmbits assistencials, la recerca biomèdica, l'educació mèdica, les humanitats, cooperació i gestió i la modalitat d'equips assistencials liderats per metges. Em sento de veritat molt i molt honorada de poder parlar en nom de la Junta de Govern del Col·legi de Metges de Barcelona i dels vostres companys, els metges, i segur també que de molts pacients i familiars. I és per donar-vos les gràcies, per agrair-vos que sigueu mereixedors d'aquest reconeixement d'excel·lents, pel vostre compromís amb els pacients i amb la societat, per la vostra dedicació més enllà del que és exigible i pel vostre bon fer i bona disposició en etapes com aquesta, socialment i políticament convulses i d'un malestar profund també dels professionals, que tots sabem que és fruit de l'infrafinançament crònic, de la precarietat, de la pressió assistencial i, en definitiva, que sentim a vegades que hi ha una manca d'un projecte clar. I gràcies perquè, malgrat tot, no us heu deixat vèncer pel desànim. Segur que molt justificat, a cops. Perquè amb el vostre treball, el vostre entusiasme i amb la vostra vocació heu mantingut una medicina d'excel·lència. I el millor de tot, amb el vostre exemple, amb la vostra vocació docent, esteu ajudant a formar millors metges pel futur d'aquest país. Aquests premis són una necessitat col·lectiva d'autoafirmació i una demanda de reconeixement d'uns valors que personalitzem a través dels premiats. Fent aquest reconeixement, també estem manifestant quina mena de metge és el que volem. Com he dit, vivim temps difícils i alhora apassionants. I davant del pessimisme, cal reaccionar i assumir lideratge professional i encomanar la il·lusió. Tenim clar que treballar per la sanitat del futur del nostre país, el nostre bé més preuat, ens exigirà un esforç personal i col·lectiu i que per fer-lo possible us necessitem. Us necessitem a vosaltres, els excel·lents premiats. És amb grans sacrificis individuals i col·lectius, com els metges que avui premiem, que la qualitat del sistema sanitari s'ha pogut mantenir malgrat estar amenaçada. Des d'aquí demanem un reconeixement públic a la seva tasca i sacrifici, alhora que exigim un cop més als responsables polítics el compromís perquè s'arribin acords necessaris que permetin un millor finançament de la sanitat i s'encarin els canvis imprescindibles per garantir la seva supervivència. I sobretot escoltar. Escoltar els professionals, que som els que més bé coneixem el sector, els pacients i, per tant, els que millor podem ajudar a portar solucions.
Ben segur que queden molts metges i metgesses excel·lents que no han sigut reconeguts i que potser no seran mai. Però no tingueu cap dubte que aquests premis, a tots aquells que com vosaltres persegueixen i conreen cada dia aquests valors, els fan sentir d'alguna manera recompensats. I ja per acabar, a tots els premiats i premiades, en nom de la Junta de Govern del Col·legi de Metges de Barcelona i de tota la professió, us donem les gràcies i us encoratgem a seguir sent els nostres referents. Enhorabona.